Has parlat del 0,7%. L'altra gran fita són els objectius del mil·lenni. Quin paper hi juga l'administració catalana, la Direcció General, l'Agència Catalana en la recerca d'assolir aquests objectius? Catalunya reconeix aquests objectius i el Parlament català va ser dels primers parlaments no estatals que s'hi va adherir. De fet, a Barcelona tenim una oficina de la campanya per als objectius de desenvolupament del mil·lenni, gràcies a un acord que vam signar des de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament amb l'Oficina dels Objectius del Mil·lenni del PNUD, i per això des d'aquí s'està fent divulgació d'aquests objectius a escala local i de governs descentralitzats. Els objectius són una fita. És una agenda una mica reduccionista de quins són, diguem, el paradigma del desenvolupament, fixant alguns objectius molt concrets. Per exemple, reduir a la meitat les persones que passen fam al món, augmentar el 50% o disminuir, en aquest cas el 50%, les persones no alfabetitzades, especialment les dones, una sèrie d'objectius que conflueixen en un vuitè objectiu, que és crear una gran aliança per al desenvolupament. I certament, si els governs no estan dedicant els recursos que haurien de dedicar, si els governs dels països del sud no estan aplicant aquestes polítiques, és molt difícil d'assolir-los. Aquesta crisi alimentària va fer que alguns d'aquests objectius estiguessin en perill i va arribar després aquesta crisi global que estem patint, una crisi també de paradigma de desenvolupament, i ha posat en perill algun d'aquests indicadors. Per tant, avui estem lluny d'assolir aquests objectius. Una altra cosa és que no els hem de perdre de vista i hem de continuar aliant-nos amb aquests objectius, alineant les nostres polítiques, perquè probablement el desenvolupament no només passa per aquests objectius, però certament és l'única agenda internacionalment reconeguda on tothom hi està d'acord i, per tant, és un primer pas endavant que nosaltres l'hem de mantenir. Però no només ha de ser aquesta agenda, almenys crec que hi ha dues coses més que cal tenir en compte. Una és l'agenda de l'eficàcia de l'ajut. No només es tracta d'estar d'acord amb els objectius, sinó de ser eficaços a l'hora de fer-ho i realment tenir capacitat de transformar. I això vol dir que hi hagi impacte en les nostres actuacions. Hi ha una agenda, l'agenda de l'eficàcia de l'ajut, que es va marcar a París l'any 2005 i que ara fa molt poc, a Accra, vam tenir un avanç important pel que fa, per exemple, un principi que a nosaltres, els catalans, sempre ens ha interessat molt, el de l'apropiació. És evident que els països han de ser els veritables protagonistes del seu propi model de desenvolupament, però no pot ser només siguin els governs centrals, que a vegades no són democràtics. Cal que s'ampliï aquest principi a societat civil, parlaments, ens locals, altres actors, perquè realment s'apropiïn del seu propi model de desenvolupament. I això ho marca l'agenda de l'eficàcia de l'ajut, per exemple. És una agenda que també hem de tenir molt en compte. I finalment l'objectiu final del nostre treball. Nosaltres treballem per generar desenvolupament. Això implica desenvolupament humà sostenible, però també implica reduir la pobresa, amb la voluntat d'erradicar la pobresa, però també reduir les desigualtats. La nostra voluntat, al cap i a la fi, és que els propis països siguin protagonistes del seu model de desenvolupament. Implica, per tant, que siguin més sobirans. De fet, la cooperació hauria de tendir a ser cada cop menys necessària. Aquella cooperació que genera dependència, un lligam massa estret, on els països del sud necessiten permanentment de l'aportació d'aquesta cooperació, és una cooperació que és poc eficient, que és poc eficaç, que no està alineada amb el que són els paradigmes internacionals de l'eficàcia de l'ajuda. Nosaltres estem promovent justament una cooperació que generi sobiranies en els països i en els pobles per decidir el seu propi futur en temes alimentaris, en temes productius, en temes de recursos naturals, en temes de polítiques públiques. És aquesta la cooperació que ens interessa i jo crec que els objectius de desenvolupament del mil·lenni és una primera agenda, però l'agenda que ens interessa és aquesta altra, generar sobiranies.